la meva vida sempre ha girat entorn al poble d'aquí d'Ivars d'Urgell. El parc d'habitatges de lloguer als pobles d'aquí del Pla d'Urgell és gairebé inexistent, per no dir que crec que si ara mateix busques en un web són 6 o així comptats amb els dits. Una cosa com l'habitatge que podries tindre al mateix poble on treballes, on tens la il·lusió de tirar endavant el teu projecte, doncs ho has de buscar fora. És a dir, jo quan vaig venir a viure aquí a Vallverd, doncs va ser tot molt fàcil. El meu marit és d'aquí i tenia una casa i vaig arribar i pim-pam. Vam muntar una acadèmia d'idiomes aquí a Vallverd i la veritat és que estic molt contenta. És una zona al Pla d'Urgell i especialment a Vallverd que tenim moltes facilitats, es viu molt bé, però també tenim algunes dificultats. Durant els 2 últims anys hem contractat un noi que ha vingut a Anglaterra, de Bristol. Vam estar potser ben bé mig any fins a trobar-li una casa, un pis. En el moment que decidim que vinc aquí a viure va ser el juny i fins al setembre ben bé, ben entrat setembre, no vaig trobar habitatge. No pot ser que a Vallverd, si més que el que jo pago a Barcelona, no? Fins que gràcies a un contacte vam aconseguir una casa, però sí que és veritat que la condició perquè em costi 300 euros al mes és que jo la disfruto 11 mesos l'any, però a l'agost no puc estar-hi perquè venen els propietaris. Que vingui gent a instal·lar-se, a viure, al final això és bo per tots, és a dir, és bo pels comerços, és bo per la població, és bo per les associacions. Són gent, a més, que tots s'impliquen amb el poble, tots col·laboren amb tot. Que després de conèixer tot el que ofereix la borsa d'habitatge del Pla d'Urgell, dona resposta o dona cabuda a que totes les necessitats que tenen les persones que busquen habitatge i totes les pors, totes les rencances que tenen les persones que el tenen i no s'han obert a oferir-lo, quedin resoltes i coordinades. Vull dir, això és un servei bastant positiu per la persona que té aquests habitatges com per la persona que els busca. Si tens una casa buida, lloga-la i dona vida al poble.